Home, va ser molt emocionant, no? Perquè era com veure una miqueta la llum al final del túnel. Clar, era com que era l'inici del final de la història. Sentiment de seguretat, sentiment d'alleujament. Quina solució vols tindre si no et vacunes? Que toqui quan vulgui, però que toqui. Intentem córrer el menor risc possible. Pensàvem que allí s'acabava una guerra que portàvem molt de temps lluitant. Tranquils, no hi podem anar-hi perquè ja ho veus com està tot. Lo de no ficar-se a cap, una bogeria. En un principi vam començar amb els majors de 80 anys, però bueno, primer vam començar la residència i les persones que estaven en atenció domiciliària. I a partir d'aquí vam anar baixant per ordre d'edat, de 10 en 10, no? 80, 70... Jo, com que jo soc metge gran i estic en segona línia, i bàsicament estic jubilat de la central, però tinc exercici privat, els metges més grans o en situació de risc, a través bàsicament dels col·legis de metges o dels hospitals on haguessis treballat, a mi, en cas concret, el Col·legi de Metges em va repreguntar si volia vacunar-me, si estava treballant, quina activitat tenia, i en funció d'això em van confirmar la vacunació i em van convocar, per ser de risc amb la meva situació i tot, em van convocar a l'Hospital Comarcal d'Amposta perquè l'exercici, bàsicament, ho feia, podríem dir, a les Terres de l'Ebre. Vam ser un dels col·lectius que a mitjans de febrer doncs, ens van avisar per començar la vacunació. És a dir, tota la plantilla de la policia local. I nosaltres vam ser dels primers al gener. Primers vam vacunar les residències i els treballadors de les residències, perquè són els que més havien patit durant tot l'estat de la pandèmia. I després de seguida ens vam vacunar. Aquí al febrer ja estàvem tots vacunats, amb les dues dosis. En aquell moment nosaltres estàvem totalment aïllats. Nosaltres no podíem sortir, els residents estaven totalment aïllats. I llavors va ser, jo me'n recordo el primer dia que van vindre, a més van vindre del departament, que van vindre amb unes furgonetes que portaven les vacunes amb unes caixes, amb unes neveres, no? I van muntar aquí tot, i tot era com les llàgrimes aquesta de la emoció, no? De vinen los salvadores, no? A portar-nos una altra vegada a la normalitat. Primeres vacunes contra la Covid-19 posades al municipi. Els avis i àvies de la residència Lo Parralet de Vandellòs, així com el personal que hi treballa, van rebre la primera dosi de la vacuna aquest dimarts a la tarda. Una cita molt esperada per familiars, pel personal i sobretot pels avis i àvies residents, que donarà un respir a totes les dificultats que des del mes de març han hagut de viure. A veure, vaig estar molt preocupada perquè deia tinc 86 anys i no em toca i tocava moltes vegades el cap. Llavors el camp va dir, no, hi ha persones que encara són més grans que vostè, s'ha d'esperar. I fins al març, els primers de març van posar la primera vacuna i el 21, sembla aproximadament, van posar la segona dosi. I va ser, doncs, vaig trobar cares conegudes, persones que feia molts anys que no les veia, etc. Va estar molt fàcil, vas entrar un moment, un minut i cap a casa. No vaig notar res. Van trucar a finals de maig, i llavors em van dar la fetge, vaig anar al CAP, em van dar la primera, i a cap de 10 dies o 15 em van tornar a picar, i vaig tornar a anar jo al CAP, i em van dar la segona estupendament. El que passa que continuo fent la mateixa vida que feia sense portar cap indicació. Primer vaig buscar a la pàgina de vacunació gencap.cat, crec que es diu, i vaig buscar cita durant molt de temps, fins que em van donar, de fet tinc aquí al mòbil les claus d'accés per entrar, i vaig tardar un munt en trobar cita, però vaig trobar i vaig anar a Sant Carles de la Ràpita. Em van convocar un dia i ja vaig veure que tots els que estaven doncs eren sanitaris, personal sanitari, tant metges com personal d'infermeria. Vam estar allà fent la nostra cua, com tothom, i ens vam vacunar i ja està, em van demanar quatre dades i s'ha acabat. Trabajo cara al público, por lo tanto, quise vacunarme. Antes de llamarme ya empecé a meterme en la página y cuando me dio por el rango de edad, finalmente tuve cita en Cambrils. Tuve mucha suerte, tenía cita un miércoles y ese lunes me llamaron del CAP de aquí. Anulé la cita de Cambrils, obviamente, y me vacunaron aquí. Sobre el mes d'abril o així, me van trucar des de l'Hospital de Tortosa, que és on me porten, diguéssim, el seguiment de la malaltia que jo tinc, i per vacunar-me. Clar, jo em trobava en aquella situació que estava doncs, de 8 mesos, embarassada de 8 mesos, i clar, no hi havia els estudis que avui en dia s'han fet,
que indiquen que es pot vacunar, no?, una dona embarassada. Llavors, bueno, en aquell moment va ser com, m'espero, no em ve d'un mes, i sí, sí, així vam quedar, que a partir del naixement pues, ja buscaríem una data i em donarien... Pot ser una mica diferent de l'habitual, en teoria ho porta a l'hospital i truquen ells, no és que tu hagis de buscar una cita. I és que no em vaig poder vacunar perquè jo sóc sanitària, i llavors quan va arribar a la residència a finals de gener, febrer, jo estava 18 setmanes només, llavors no hi havia estudis i em van dir que el millor era no vacunar-me. I hasta fa 3 setmanes que es va obrir el pla de vacunació de la meva franja d'edat, però clar, ara m'he quedat molt poquet, llavors no arribaria a la segona dosis. I bueno, parlant amb la llevadora, al final vam quedar en que jo me vacunaria personalment, prefereixo a l'alletament. Una vegada hagi tingut el nen, llavors a l'alletament em vacunaré i li puc passar d'esta manera anticossos. En principi es recomana la vacuna en gestació, sobretot a les gestants que tinguin patologies, totes les gestants que tinguin, per exemple, una obesitat mòrbida, una diabetes gestacional, una hipertensió. Són malalties greus que en l'embràs ja porten problemes, per tant, estan aconsellades la vacuna contra el Covid. Quines vacunes? Doncs principalment Pfizer i Moderna, és les que es posa la gestació. Si és una gestació de baix risc, que no hi ha patologia, també es recomana, evidentment, no? Sobretot perquè ja sabem que en la gestació, sobretot en el tercer trimestre, hi ha més risc de tenir problemes de malalties tromboembòliques. Llavors, com el Covid ja porta un augment d'aquests problemes de coagulació, s'aconsella la vacuna. Bé, la primera no va ser de les primeres persones que em vaig poder vacunar perquè ho feien en franges d'edat, encara que fossis personal de risc. I bueno, una mica inquieta perquè com que hi havia el neguit que tinguessis una reacció, però vaig seguir les pautes que van dir, més o menys, el paracetamol, tranquil·let, i em va anar molt bé. Bueno, la primera dosi només mal de braç, però també perquè després de la vacuna havia de donar classes al gimnàs i vamos, no vaig poder reposar. I a la segona dosi sí que em va donar 24 horetes d'una mica de febre, així malestar, però res que amb un paracetamol o qualsevol altre medicament no marxi. Van cridar, em va enviar un missatge a Salut i bueno, em va tocar l'hora i vaig anar a Tarragona a punxar-me, com a tots. I bé, sense cap reacció, la primera dosi sí que no podia aixecar una mica el braç, l'únic, i la segona, res, absolutament res. Pràcticament com si no me l'haguessin ficat. Jo no vaig tenir molts efectes secundaris, sí que vaig tenir dolor al braç, que és com a qualsevol vacuna, si et fiques la del tètanos també tens molt dolor al braç. Però jo com a, personalment, després d'haver-ho passat, crec que no vaig tindre molts efectes secundaris. Sí que hem trobat gent doncs, que ha tingut de tot, des de febre, malestar, cansament, mal de cap... Cada persona li afecta d'una manera diferent. Personalment sí que em vaig tenir d'efectes secundaris, també molts companys en vam tenir, però hi ha efectes doncs, de mal de cap, d'una miqueta de febre, dolor muscular, però realment no va ser res greu, no?, en aquest sentit. Només he notat una petita molèstia al punt de la punxada. O sigui, en el meu cas, menys que a vegades amb alguna de les vacunes que he rebut de la grip. A la segona sí que el més el braç, perquè això ja ho deien, no?, que la faixa ho donava, i com em bot, així aturdiment, una miqueta de febre, no gaire, però estava com molt... Bueno, sí que vaig tenir algunes, no?, d'aquestes d'estar... Havies d'estar a casa una mica, però res, el dia següent ja ve. Vull dir, va ser... Si tot fos així... Els residents, ningú, eh? Ni mal de braç, ni símptomes, ni febre, ni res, tots estupendos. Sí que som més forts que nosaltres, però cap treballador va tindre símptomes greus, no?, per quedar-se al llit, no. Em van vacunar a un centre i de fet no vaig notar res. De fet, quan vaig sortir li vaig dir a mon pare, m'han ficat algo que no he notat res. Vaig dubtar una mica, però bé, la primera dosi molt bé, una mica de dolor al braç i ja està. No em va fer res, és que inclús una mica de mal de braç, però no... Jo vaig seguir alletant, tot normal. També us he de dir que me van indicar que m'havia de treure la llet posteriorment d'haver-me ficat la vacuna, i això era una informació errònia que em van donar, les coses com són, perquè després ho vaig contrastar i m'han dit que no, i evidentment que ja no vaig seguir donant el pit normalment, no?
No, sisplau, això no té cap base científica de cap manera. Al contrari, se suposa que els anticossos passen a través de llet per immunitzar també el nen o nena. Llavors, no llancem la llet, seguim donant el pit que estem immunitzant el nostre nadó. En la primera, no, només vaig notar el dolor aquest que tothom parla del dolor del braç. Sí, em feia bastant mal, però res alarmant. En la segona sí que és veritat que el dia següent, me la van posar per la tarda, el dia següent per la tarda, és a dir, a les 24 hores, vaig començar amb mal de cap, una mica de febrícula i estar una mica aixafada. Però va ser com a molt 6 hores que vaig estar així. No hi ha res 100% perfecte, hi ha alguns efectes secundaris que n'hi ha hagut, però si mirem les estadístiques, el número absolut de persones amb efectes que han hagut, pues, desgraciadament, és acceptable, fins i tot que hi hagi hagut, desgraciadament, algun mort, dins dels milions de vacunes que s'han donat a tot el món. L'altre és que la pobra persona morta, pues, és un desastre familiar, això sí. És aquest el sentiment, no? Sentiment de seguretat, sentiment d'alleujament, és a dir, de tenir una capa més de seguretat, és a dir, les mesures que prenem, rentar les mans, el que és la mascareta, aquesta se li afegeix una, que és la vacuna, doncs realment una de les mesures més importants, no? Per control de la pandèmia. El fet de que hi hagués una vacuna no eficient 100%, però que donés un respir, doncs va sonar en general, a nivell de centre va ser una molt bona notícia i de seguida els professors, els docents i el personal d'aquí no van dubtar. Me corria pressa perquè, claro, jo faig lactància mixta, llavors el pit a vegades pot acabar perdent, llavors és complicat, no? I volia com accelerar el procés per poder passar els beneficis a la nena. Tot ha anat més per aquí, vull dir, evidentment que per protegir-me a mi, el meu entorn i tal, però anava molt motivada pel naixement de la criatura i per poder passar tots els beneficis de cap amb ella. Quan llegó el moment i me pusieron la vacuna, la sensació humanamente y llanamente hablando es como tengo que ir al matadero y voy. Siempre en el fondo confiando, evidentemente. Me vacunó una enfermera de aquí, Esther, que le doy las gracias. Bueno, y a todas, ¿no? Les doy las gracias, pero me pareció un momento histórico, la verdad. Dentro de todo lo horrible que estamos viviendo. Home, ja portava temps amb ganes de que em posessin la vacuna per la meva tranquil·litat. A ser persona del risc, volia que em posessin la vacuna i estava pendent de quina m'oferirien. I ara tinc una preocupació, la preocupació de que a la feina, companys de treball, al carrer, ja estem vacunats. Bueno, sembla que no passi, que ja està, ja estem vacunats. No, no ens oblidem que en què estiguem vacunats, podem agafar i podem transmitir. Per una banda, des del punt de vista personal, pues mira, més tranquil, perquè sé que amb això em pot disminuir el risc d'agafar una malaltia greu. Content també de veure l'abans de què significa que en poc temps s'hagin lograt vacunes i veure que la tasca important de tot el personal sanitari, tots els agents de salut que fan per poder vacunar o treballar a primera línia, i aquí en aquests moments, des de fa més de 10 anys, amb uns mitjans bastant precaris o escassos. Jo me'n recordo que el primer dia que ens van trucar per donar-nos la cita, per ficar-nos la primera dosi, va ser una emoció increïble. Llavors, clar, si aquesta entrevista l'haguéssiu fet al mes de març, t'estaria dient, oh, pues que bé, no sé què, hem tornat a recuperar, no?, la nostra vida. I avui te diria, pues sembla que tornem a començar. És la sensació de tornar a començar tot de nou. Bueno, ja ho estem veient, és a dir, sí que és cert que ara de cara a l'estiu doncs sembla que tot s'ha obert una miqueta, però a vegades donem dos passos cap endavant i ens podem trobar que potser segons les dades que estem veient ara, que haguem de donar un pas enrere. Sí que és veritat que estar la majoritària part de la població vacunada ens hem confiat i ara ens està provocant que tornem a caure una mica en tots aquests contagis, però bueno, hem de, sobretot, insistir en continuar amb les precaucions, amb les restriccions i poquet a poquet.
El nombre de casos positius per Covid-19 ha augmentat en els darrers dies arreu de Catalunya, assolint fins i tot xifres mai vistes des de l'inici de la pandèmia. El risc de rebrot és més alt que mai i en aquesta ocasió la mitjana d'edat dels contagis és de 26 anys. El nostre municipi no és una excepció en aquest sentit i els casos registrats com a positius també s'han incrementat en els darrers dies. Es havia d'anar potser una mica més de pressa perquè ara resulta que la gent més jove, com vosaltres, se troben també en problema. Inclús te crida l'atenció que els està a Anglaterra, diuen que no cal que així, ja s'immunitzaran i no cal vacunar. No cal vacunar, diu, potser ho faran aquí, escolta'm, com s'atreveixen, com és una mica exposats, no? Actualment el que s'està veient, no?, és sort de la vacuna, però bueno, hem de fer més, encara que estiguem vacunats, hem de controlar encara tot, no?, de la mascareta, la base aquesta que ens van dir des del començament de la pandèmia. Ens estem trobant amb casos de gent vacunada, contagiada i simptomàtica, perquè les vacunes no t'eviten el contagi, t'eviten les complicacions greus de la malaltia. Llavors, clar, la població jove, que és la que no està vacunada i és la que més vida social i més interacció té últimament, és la que s'està contagiant. Potser en un principi, quan et deien que et vacunarien, com que et prometien una cosa que no ha sigut així. Dient que, bueno, al vacunar-te tot seria molt millor, tot seria la normalitat ja com abans, i no ha sigut així. De fet, hi ha casos de gent vacunada que està molt malament. Llavors, aquest compliment que havíem fet en un principi no s'ha complert. Llavors, no ho sé, és una cosa una mica estranya. No és caso de la vacuna, és caso de esos taraus que van a la playa de la Barceloneta o a Salou i se va sin mascarilla i sin nada. Eso es la culpa. ¿Eh? Y cuanto más joven sois, peor. Porque además no comprendo por qué los padres no tienen autoridad sobre vosotros para decir hoy no se sale, hoy no se sale. Y entonces, claro, así que vas a hacer, así que vas a hacer, nada. I al final dius, però per què la joventut, quan jo veig gent gran que entra al bar i va sense mascareta? I cosa que els joves, el primer que fem, ens aixequem i ens posem la mascareta per anar a la barra a demanar, no?, per exemple. Pues jo ho he vist de gent gran que no, que és tot el contrari. Llavors, clar, al final dius, perquè els joves. Si al final dones llibertat, són joves. I gent que ha fet 18 anys confinats, vull dir, que al final dius és que necessiten sortir, és que són joves. Sense tants comentaris i que estiguem una cinquena onada que no s'esperava, això que no s'esperava, que s'han fet coses molt malament, Sant Joan, s'ha celebrat molt, vacances dels alumnes dels col·legis, tot això, ara surt. Passa compte ara en aquests moments. En l'estiu passat tothom estava, com ens estàvem desconfinant tots i estàvem com, teníem com més por, no? Resulta que aquest estiu ha passat un any, la gent s'ha vacunat, vull dir, s'estan descobrint més coses, tot hauria d'estar millor i resulta que potser estem pitjor que mai. S'han posat pitjor perquè hi ha gent que encara s'ha de vacunar. Realment les vacunes estan veient que funcionen bé. Hi ha un tant per cent molt petit, entre un 0,5 i un 1% de la gent que està a la UCI i que està malament, que és gent vacunada, la resta de gent és no vacunada. Per tant, s'està demostrant que les vacunes tenen més eficàcia de la que ens pensàvem. Què ha passat? Doncs ens hem relaxat, hi ha un grup gran de població jove que no estava vacunada i amb els moviments que han tingut de l'estiu ha hagut més contagis. Però bé, jo crec que un cop s'hagi vacunat tota la població i hi hagi immunitat, anirem a millor, però clar, falta feina per fer. Conec a gent que no es vol vacunar i ja hem tingut aquesta conversació ja un parell de cops i hem discutit per aquest motiu, però jo sempre dic el mateix i és que què fas si no et vacunes? Quina solució vols tindre si no et vacunes? I ja no per tu, sinó per la teva gent gran, els teus avis, els teus pares. Si, per exemple, tu imagina que tens un pare o una mare que té les defenses baixes. Aquesta persona té moltes més possibilitats de morir, diguem així, si agafa la Covid.
Llavors, què? Jo entenc que una persona quan pren una decisió està pensant en ell mateix, no? És una decisió d'un individu, però s'ha de pensar també que hi ha moltes persones que som d'alt risc, que aquest virus ens pot afectar d'una manera molt greu i que quan un pren aquesta decisió no és que és una decisió individual, però que pot afectar a altres persones. Llavors, que s'ho repensin una mica. El que és vacunar-se és molt personal, està clar que és molt personal, però el que ha de pensar és no només en ella, sinó realment doncs, pensar en el resta de la població. És a dir, quan més persones hi hagi vacunades, més barreres posarem a aquest virus, que a dia d'avui encara no hi ha el que és una cura. És a dir, el més important ara mateix, mesures de seguretat i sobretot el tema de la vacunació. Jo el que recomano és que es vacunin amb qualsevol de les 3-4 vacunes que tenim a la nostra disposició, perquè sí que ens trobem gent que ve i li dius és tal vacuna i et diu no, jo aquesta no la vull i marxen. Llavors, el millor és estar vacunat i estem veient, no?, que gent vacunada amb símptomes ho estan passant de manera lleu. Llavors, jo el que els recomano és que es vacunin. Crec que a la llarga, al final, ens tindrem de vacunar tots. Vull dir, ara tens com una mica l'opció, no? Jo crec que a la llarga ens tindrem de vacunar. I tampoc vull pensar que és experimental, que som conejillos d'Índies, perquè si no, bueno, de totes les vacunacions hi haurien milers de morts. Vull dir, quedaríem la meitat de població, no? Jo crec que sí, que es tindrien de vacunar, però per evitar, no per evitar contagiar-se, perquè vacunar-se no vol dir que no et puguis contagiar, però pots evitar acabar a l'UCI, pots evitar acabar intubat. Fins ara, tot ens diu que la vacuna assegura la gestant i sobretot si fem un balanç, és a dir, què li pot provocar el tenir el Covid a una embarassada enfront als efectes secundaris de la vacuna i tot fa apuntar que realment un Covid en una embarassada és molt greu, és molt greu. És a dir, l'embarassada que en un tercer trimestre s'infecta té molts problemes de coagulació, pot acabar intubada i realment la gestació s'ha de finalitzar. Jo trobo que també hi fa molt l'experiència personal que has viscut, familiar, no? Això influeix moltíssim. Si tu el virus no l'has tingut, és com... potser li diries, vale, doncs no et vacunis, no? Però, o sí, però aquell que potser ho ha viscut de prop, que ha passat les seves conseqüències, que potser... ha vist morir un familiar, clar. Creo que el miedo es libre. ¿Por qué digo esto? A norma general, conozco gente bastante sensata y adulta que en principio no se han querido vacunar por miedo. Miedo a lo desconocido. Cuando una persona no se quiere vacunar, entiendo que el miedo es libre. Les digo, reflexiona. Mira todos los casos de gente joven ahora que hay en la UCI. Al final, qualsevol vacuna sorgeix per a curar alguna enfermedad, malaltia, lo que vulguis. I que han existit tota la vida, que s'han ficat tota la vida i que han donat bons resultats, així que jo és que ni ho dubtaria. Bueno, el que no es vol vacunar, per mi, és una persona que no pensa, sinó que és tossuda i és repel·lent a les coses que li diuen. Tothom es vol vacunar. El 90% de gent es vol vacunar perquè té por.